treballant fotràs perdudes. Igual. Tenen els seus magatzems als laterals, tenen les vestidores. Tenen aquí el final de color. El tema del Mercadona, quan el Sati es veu Mireu com es veu. pràcticament acabat. Aquí podeu veure. Mireu que la sala de Parells. Si veu el sostre que ara està quasi acabat. Per tant, és un element que habitualment és l'última vegada. Tenim el tècnic. El Dani està repartint armilles. Un moment, Maria, vine aquí tu. Un moment, sisplau. Perdoneu, estem restaurant tota la porta. Sí. S'està restaurant a l'any que el tenen a magatzem i aquí us vaig fer un exemple de lo que era la parada antiga. Jo crec que serà molt xulo perquè vull dir, ho hem intentat mantindre fins i tot la feina. Ara ens callarem perquè la foto surt